previsió de l'oratge per este dimecres, dia 21 d'octubre, tindrem en la meitat sud cel ennuvolat amb ruixats, que poden ser localment forts i ocasionalment tempestuosos a primeres hores en el litoral, tendint a remetre a la vesprada. En la resta, predomini de poc ennuvolat, les temperatures nocturnes en descens i les diurnes en ascens. En el litoral, vent del nord-est fluix a moderat i en la resta, variable fluix. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 18 i una mínima de 7 graus, Ontinyent màxima de 18, mínima de 10, Gandia màxima de 19, mínima de 15 i València tindrà una màxima de 21 i una mínima de 14 graus.